Hola, em diuen Sílvia, tinc 23 anys i sóc de Pedreguer, un poble que no una aldea d'Alacant. Hola, Perles! Jo sóc Senya Mulayali i durant els pròxims mesos vaig estar recomanant-vos lectures llegides i no tan llegides. Hola a tots, el meu nom és Fran Sevilla i després de tant de temps sense agafar la càmera, sí, pense que ja era hora de sentar-se així i fer una xerradeta amb vosaltres. Hola amics, hola amigues, el meu nom és Nerea i per fi he fet un canal de YouTube. Em diuen Emma Tomàs, soc periodista valenciana i de la Terreta. Hola, benvinguts a la meva prestatgeria un dia més, jo soc Marta i avui anem a fer un unboxing. ¿Qué pasa, peñita? Estem així en el primer vídeo del canal, mare meua. Per a qui no em conega, jo em dic Aitor. Hola a totes i tots, sóc Aitana Ferrer i vos dono la benvinguda al meu espai, el Ventall d'Aitana. València, ciutat que comporta una gran polèmica, o no? No sé si esteu preparats per al vídeo d'avui. Fa temps, estes mans s'usaren per a la batalla. Ara són modestes ferramentes per a la pau. He d'esbrinar exactament qui sóc. Mare meua, quant de temps feia que no ens veiem per ací. Ok, sóc el Blue, rap en valencià. Tornem al punt de partida perquè sembla que les coses acaben on comencen. Que difícil és per a la gent, per a tots nosaltres. Però bé, pensem que hem trobat un poquet de tot. Vinc d'un amor obert que no té rival. Xafe la terra al fang i amb la boca parle. Soc l'udol del llop i no duc disfressa. Jo faig la memòria però tu l'enterres. Encanteris fantasmagòrics. Tot el que toqueu es transforma en fum. Encanteris fantasmagòrics. Tot el que toqueu es transforma en alquitrà. Arden les sèquies, la pluja i el mar. Cau el vostre relat al pou. Aigües mortes senyalen que heu perdut la memòria. Parlen les sèquies, la pluja i el mar. Cau el vostre relat al pou. Aigües mortes senyalen que heu perdut la memòria. El que sí que volem és estar amb tots vosaltres, amb tots vostès, els ciutadans, la societat valenciana, el nostre poble, fins que s'apaga el senyal. Estem molt contents, no som rics, no ens ha tocat la loteria, però s'ho passem molt bé. Has de saber que este és l'encontre més esperat per a tota la humanitat. Oh! No ens farem enrere. No, no, no. Bona vesprada a totes i a tots. Bueno, abans de començar, dir-vos que això és un moment històric perquè
la primera gala de creació de continguts en valencià. La llàstima és que haig de tindre aquesta etiqueta eterna que persegueix la cultura nostra, que sempre ha de tindre el valencià darrere. No podríem crear tot un conjunt en el que cabera qualsevol idioma i totes les creacions de contingut siguen de la part artística que siguen. Així que, bueno, esta és la primera reivindicació, no? Des d'ací abans de començar. Enhorabona a totes i a tots els que esteu ací, els que esteu nominats, els que sigueu premiats i sobretot els que heu vingut ací. Jo he passat diverses voltes per esta sala i alguns de vosaltres també i us puc assegurar que no sempre està així de plena, així que un aplaudiment ben fort a tots vosaltres. Podríem dir que la creació de contingut en valencià ha sigut un fenomen impagable que ha estat lligat al desenvolupament de les xarxes socials i a una consistència cada volta més arrelada a les nostres costums i la nostra llengua, així com a la nostra terra. Els valencians hem vist com amb mitjans precaris i sense cap suport institucional, alguns dels i les nostres joves i no tan joves, amb molt de talent, han iniciat un procés de creació en el medi digital que estableix tota una societat i una comunitat a part en referents a YouTube, a Twitch, a TikTok o Instagram. És de veres els que porten contemplant la trajectòria de la nostra cultura i entre elles tenim així Amàlia Garrigós, que és una de les persones que més suport ha donat a tot tipus de creació cultural en valencià des de fa moltíssims anys. La música, per exemple, ha estat sempre passant per èpoques en les que calia fer un esforç extra per cridar l'atenció, per poder continuar fent música en valencià, i això és el que passa també en la creació de continguts. En la música vam tindre grups com Obrim Pas, com La Gossa Sorda farà 20 anys, alguns abans arribarem a la nova cançó. També tenim Açò, que ha pegat la volta al món, La Fúmiga, El Diluvi o Auxili, i d'uns anys ara arriben nous grups amb moltes ganes de crear i de fer molt de soroll, com són Tenda, Cactus, Malparlat o Ester. És de veres que la creació de continguts també ha tingut a les seues pioneres, i dic pioneres perquè en gran part han sigut dones. Hi ha una gran representació femenina i feminista en tot això de la creació de contingut, com a Emma Tomàs, Senia Mulayali, Teresa Patapum, que van anar aplanant el camí per a totes aquelles que començaren una miqueta més tard, fent aquest camí que ara de Parquineo, Gina, Valen Ardato, Maria Mandarina continuen asfaltant i que esperem que continuem amb molta força fent aquest camí. És de veres que això d'expressar-se en valencià sembla que sempre és una lluita, sempre trobem aquell o aquella que ens diu però i per què ho fas en valencià? Si ho feres en castellà tindries més seguidors, no? O si te llançares a l'anglès encara que el parles fatal, pot ser que també tindries més seguidors. Però nosaltres, mira, tenim aquesta forma de ser que ens sentim responsables, jo crec que ja parlo un poc en primera persona, de ser una mena de guardians de la nostra llengua, perquè si no la utilitzem ja sabeu què passarà. Així han hagut persones com Amàlia Garrigós que porten defensant-la tota la seva vida, Carolina Ferre o Carmen Juan, que amb la seva valentia i amb tot el temps que han dedicat a ella i més en el temps que elles començaren, que era encara més difícil defendre's i fer vida en valencià, ho han aconseguit tant a la ràdio com a la televisió. Com vos he dit, vos donem les gràcies per la inscripció que ha hagut en la primera gala, en el primer concurs de creació de continguts en valencià, que han sigut més de 130 propostes. Estem des de l'organització de Vanits i de Vanides de tantíssima afluència de creadors i de creadores en contingut, perquè considerem que ha valgut moltíssim la pena tot l'esforç que suposa desenvolupar una vesprada com esta. Volem donar les gràcies també al magnífic jurat que ha vist encantat totes les propostes que s'han presentat i han hagut de triar els més destacats o les més destacades, sacrificant i havent de renunciar a altres propostes que sens dubte segur que haurien recomanat. Un jurat que ha justificat cadascuna de les seues eleccions, com ja veureu després, i
clar, m'agradaria contar-vos qui són aquestes persones, encara que estic absolutament segura de que els conegueu, a tots i a totes. Ells són Carles Caparrós, del canal Cora, segur que haureu vist qualsevol dels seus doblatges o dels seus esquetxos. A més, també va tindre un programa a la ràdio d'Apunt i ha fet milers de coses. També tenim a la estimadíssima i multidisciplinar artista Pepa Cases, Carolina Ferre, que ha passat per molts mitjans de comunicació i continua tenint eixa frescor i eixa simpatia sempre i forma de ser tan plana que té amb tots nosaltres i que en seguida és capaç d'embolicar-se en qualsevol proposta que li llancem. Tenim per així també a Vicent Magraner, que jo recordo encara quan ens van conèixer i que te vaig dir tu vas a ser molt gran i ja vas de camí, i per si no ho sabeu puc dir o no, qui eres? És la meua Pau, no? Per si de cas algú no ho sap encara, perquè jo quan el vaig conèixer encara deia no, vull que sàpiguen que jo sóc la meua Pau, ho tenia com un poc en secret, però així el tenim també. També tenim a Vicent Marco, a Senia Mulayali, que és una divulgadora que ja l'haveu vist en els seus inicis al costat de Mistagles, que joves que eren, que van començar com moltes de vosaltres, així que ànim. I Àlex Seguí, de la Gossa Sorda, que ha fet moltíssim per la nostra llengua i la cultura, i això no lleva que moltes voltes et trobes clavat dins de certes polèmiques. I per últim, i no menys important, en una gala on el pressupost ha sigut escàs, des del Poblet i la Claveguera hem considerat que, a més del guardó corresponent al premi que vaig acompanyat també, el que volem és acompanyar el premi amb el disc Sentimental de Malparlat, que ha sigut recent guanyador del Premi Ovidi al millor disc de hip-hop de l'any i nominat també als Carles Santos en la categoria de millor disc de música urbana, i a més el poemari Malparlar amb il·lustracions exclusives de l'artista il·lustrador de la Plana Baixa, Pedro jo vaig a dir-te ADS, no sé si vols que et diga ads, però em sona un poc estrany, qui també és nominat en la categoria d'Instagram de l'any. Cal dir que amb dues obres han sigut les primeres on la Claveguera s'ha instaurat com a segell i per això mateix considerem especial entregar-les juntament amb el premi. I és que ser o no ser guardonat en el dia d'avui no ha de ser un motiu per a competir. Jo crec que una mostra de que això està semblant una comunitat i que les xarxes fan comunitat és això que està passant avui mateix així i entre tota la gent que esteu acompanyant-nos. Trobar-nos així és motiu de celebració i és una realitat. Fer aquest esdeveniment en un dia com avui és un fet que premiar totes les vostres creacions per fi s'ha pogut portar endavant. Això fa créixer la nostra llengua i fa que la nostra llengua també s'adapti als nous temps que també li fa falta, a l'streaming, als vídeos fets en vertical. Així que les valentes que van fer un pas endavant per estendre una xarxa contra vent i marea en les plataformes que les silenciaven, ara, avui en dia, deuen estar ben orgulloses de tota la xarxa ben gran que s'ha creat i la que ha de vindre. Així que, juntes i junts, hem creat això i ho hem fet realitat i no podem parar. Continuem creant. Benvingudes i benvinguts a la gala. M'estic aborronant i tot ja. M'agradaria demanar ara que Alfons vinga des de la Claveguera. No és que Alfons estigui en la Claveguera, sinó que ell és el membre principal honorífic i totífic de la Claveguera, que segur que té unes quantes coses que explicar-nos. Bueno, lo primer, donar-vos les gràcies per estar així. No m'esperava que esta iniciativa tinguera tan bona rebuda. La veritat és que portàvem diversos anys ja intentant fer-ho i és una llàstima que no s'hagi pogut dur a terme abans, perquè considero que talent n'hi ha moltíssim i hem d'apostar per ell. Vaig a cenyir-me al guió perquè vaig el més ràpid possible perquè tampoc vull avorrir-vos i els protagonistes sou vosaltres, de manera que passarem ràpid al tema. A veure, per resumir, la gala naix com una col·laboració entre la Claveguera i Poblet i amb l'únic patrocini d'Asicom. O sigui, té un pressupost escàs, com bé ha dit Aitana. Com sabeu, Poblet ha sigut la plataforma que ha tractat de recopilar tota la creació de contingut en valencià a xarxes, un espai totalment necessari, i la Claveguera va néixer com una iniciativa pròpia per a dur a terme els meus propis projectes. Al final la Claveguera, diguem que ha assolit més espai del que en un principi
cabia esperar, i precisament el fet d'acompanyar dels guardons el disc i el poemari és perquè van ser les dues primeres col·laboracions entre Poblet i la Claveguera. A més, jo sé que entre els finalistes està també el meu amic Pedro, està també Cesc Roca per ahí que l'he vist, que també és el portadista del disc, i el cas és que vos demane perdó pels desajustos logístics que hagin pogut tindre. De fet, això ho estava comentant a alguns companys i companyes. M'he quedat un poquet despagat de com mos han arribat els guardons perquè pensava que era un format distint, però m'esperava que fos una altra cosa, però així tot han quedat xulos i espero que estigueu contents. La cosa és, vull donar les gràcies a les persones en les que més m'he apoyat, per supost Aitana, però també està per ahí entre el públic Aitor, que sense ell això hauria sigut molt difícil de portar a terme, i la persona que està en les ombres, que està per ahí darrere, que és Xavier Calvo. Un fort aplaudiment per a ell, per favor. Home, Carles, per supost. Carles, que me l'he deixat, per favor. Carles d'Assicom, Carles López Cerezuela. Vale, i ara ja anem ràpidet. A l'hora de dur a terme la gala no volia que cap dels meus projectes participara, més que res perquè no ho considerava ètic. Organitzant-ho no me pareixia bé presentar, ni malparlat, ni sentit aràcnid a YouTube, ni Baix la Lluna a podcast, perquè ja vos dic, això jo ho faig perquè considere que ho havíeu de tindre fa anys. Però vos convido igualment a descobrir què és allò que faig, si no ho coneixeu. El que sí que tenia claríssim és que volia un jurat top. Ahí el tenim. Gent amb un criteri immens, perquè no mereixeu menys, i que tinga relació amb la creació de contingut en valencià, perquè és el que hauria volgut jo tindre quan era un crió que començava a fer rap en valencià. Ells són el famós youtuber Cora, qui em va fer una entrevista al Podríem Fer-ho Millor fa 3 anys i des d'aleshores hem guardat una bona relació. Carolina i Pepa, que són dos de les nostres icones televisives. A més, Pepa és una malparlada més, o sigui, en els nostres directes ella ve. Vicent Marco, del que diuen que és l'única persona que viu d'escriure en valencià. A més, ara acaba de traure també el llibre dels esmorzars i va ser el guionista del Plis Pla i d'Apunt, cosa que és un dato a tindre en compte. La meva amiga i admirada Sènia, pionera del YouTube en valencià amb els llibres de Sènia, algú que ja admirava moltíssim. I tenim així entre el públic un referent per a mi de l'Instagram en valencià, però també un dels millors escriptors i poetes valencians del segle XXI, que és Vicent Magraner, conegut com la meua Pau. I per últim, Àlex Seguí. Jo l'admirava moltíssim quan ell cantava en La Gossa Sorda. Ja vas tindre bona relació amb ell també arrel la col·laboració que hem fet per al disc, però és que tots sabem que aquest estiu van passar coses i jo crec que la cosa se'n va anar de mare quan ell en veritat no tenia cap tipus de mala intenció, sinó al contrari. I per supost, tindré així de presentadora a la meva amiga i admirada Aitana. Moltes gràcies. I en un any com és el 2022, l'any Fuster, una gala com esta, de la que estic segur que Joan Fuster n'hauria estat orgullós, no podria tindre un guardó honorífic més especial. Potser els més joves de la sala heu sentit parlar d'ella, però no sou conscients del grau d'importància que ha assolit per a tots nosaltres. Tenim molta sort de que sigues la nostra primera guanyadora. Una dona valenta, una comunicadora brillant, que va donar la cara pel valencià i pels valencians en els 80, en els 90, en els 2000, quan comunicar en valencià i ser una dona no era gens fàcil. En els 2020 també. Home, per supost, però ja... per supost. Una de les nostres influencers amb totes les lletres, una referent del periodisme estatal i qui va asfaltar fa molts anys este caminet que avui tants creadors i creadores recorrem. És més, una creadora, per ser pionera, de crear el primer podcast en valencià en 2012, quan ningú sabíem que era un podcast. No sabeu la sort que tenim de tindre-la així. Als seus peus, i per favor un fort aplaudiment per a Amàlia Garrigós.
Jo estreno els premis, Que guai. Moltes gràcies. De veritat que és molt emocionant, estic molt contenta, estic amb el somriure en els llavis des que em van comentar que es feien aquests premis i que a més doncs, que a mi també me guardonaven allò del premi honorífic, que vol dir d'alguna manera que ja tinc una edat, no? I i una trajectòria. Estava ja amb el meu amic Moisés Vizcaíno de La Veu, el diari La Veu, que, en fi, contingut en valencià també és això, i comentàvem que som els dos els pares de les criatures, avui així, però amb molt de goig. Fa molt de goig també l'energia que hi ha així, et dona l'enhorabona a la gent que ha tingut l'espenta de dur endavant, perquè organitzar qualsevol esdeveniment d'aquestes característiques porta molta feina, molt d'esforç, per xicotet que sigui l'acte, que en aquest cas ha desbordat la perspectiva inicial. A més, coincideix en un altre acte podcaster a Benimaclet, molt interessant també. Estan fent un podcast en directe en un bar de Benimaclet que arrossega molta parròquia i jo dic, ostres, 365 dies a l'any i tenim 2 actes, però això és positiu, perquè estem ahí creant, estem generant contingut i en valencià, sí, l'etiqueta en valencià malauradament és necessari que la gastem per una raó tan senzilla com que està minoritzada, continua minoritzada, no és minoritària, està minoritzada i hem de ser lleals a ella, per militància política, per consciència social, cívica, per la raó que siga, simplement perquè ton pare, el teu iaio, la teua iaia parlava valencià i corre el risc de desaparèixer si no usem la llengua. I usar la llengua és ser lleals a ella en xarxes socials, en TikTok, en totes les plataformes que hi hagi, i jo me sent molt feliç de veure que hi ha tota aquesta creativitat, tot aquest talent. I en el tema podcast, l'àudio, vaig a ser molt breu, però allò de que tinc ja una trajectòria, vaig començar en l'any 89 en la ràdio pública valenciana, la primera, Ràdio 9, amb el títol de periodista sota el braç, i en aquell moment jo anava a gravar amb una cinta casset. I després per a editar, editàvem tallant i pegant, i hauríem de passar a una cinta oberta que es diu Revox, que era gegant, no? I era com les aspes d'un molí. I aquesta cinta Revox és on llançàvem les gravacions en directe i si s'acabava i no tenies una reposició, un recanvi, doncs s'apagava l'emissió. Jo anava a fer els programes en un carro carregat de cartutxos per a les publis, els CDs, els vinils. Si havia de demanar documentació, necessitava 2 setmanes abans per al Departament de Documentació donar una carpeta plena de papers. Vull dir, quan va vindre la digitalització va ser un estalvi de... Vas perdre pes, perquè clar, era economia ja de recursos. Continuava encenent-se la llumeneta roja de l'estudi, però ja no necessitàvem tot aquest material, que ara queda com molt romàntic, molt prehistòric, perquè era realment del 89 a ara, en el so i en l'audiovisual en general, l'evolució ha sigut brutal, i de la ràdio aquella analògica, aquella ràdio que era manual, fins als nostres dies, que a casa podem fer els nostres podcasts, fer podcasts conversacionals parlant de literatura, de psicologia. Jo parlo del so perquè és el que a mi realment m'apassiona. Doncs és un gran avanç la democratització de l'àudio i que hi hagi gent que es crega que la nostra llengua és útil i la utilitza per això. És tan important que transmetem aquest valor de la llengua i res. Jo ara estic fent el podcast del Centre del Carme, que és el primer podcast museístic del País Valencià, i espero que les institucions públiques i també les empreses privades aposten pel contingut sonor, perquè estem en l'era de l'audificació i hem de ser cada vegada més i millors. I ja me calle, perquè es nota que m'agrada xerrar. Mil gràcies, de veritat, gràcies. Alfons estava preocupat perquè els guardons no havien quedat com ells esperaven i jo pense que han tingut fins i tot en compte la mida del guardó per a que et càpiga en la prestatgeria, no? És com molt a manoset, així que tot el món podrà tindre-la a la vista, així que Alfons, despreocupa't completament d'això, no s'espera on estàs,
però tots són avantatges. Vinga, anem a començar ja en el que hem vingut a fer. Després de tindre a Amàlia Garrigós, que això vos assegure que és impagable i que ho recordarem sempre, anem amb l'streamer o l'streamer de l'any. Els nominats són Yeti B, Poliedres, Simmer Valenciana i Piles 26. I el guanyador o guanyadora és... Aguanta. Espera't, que he d'obrir jo això, que m'ho han deixat tan ben arreglat, menys mal que no me'ls han tancat, si no, tarde 2 hores. Vos vaig a contar primer, espera, és que tinc quasi tota una coseta que vos he de llegir. Sí, és que el jurat han tingut a bé, perquè jo crec que està molt bé que ho facin, contar les raons de per què han triat el guanyador. I és així. El jurat ha valorat molt positivament la frescor i professionalització de la majoria dels participants, destacant Vicent Marco el potencial que veu en Piles 26. Si bé les 4 propostes finalistes mantenen un nivell molt alt a les xarxes, la proposta guanyadora a streamer de l'any per dedicació, originalitat i professionalització és Simmer Valenciana. Gràcies. Bona nit. Bueno, jo no soc Susa. És evident, perquè suposo que tots la conegueu i m'ha tocat vindre, perquè m'ha dit que arreplegue jo el premi, però que si puc, que compartir amb vosaltres unes paraules. Diu ella, i vaig a dir-ho en Benicarlando. Primer que tot, vull excusar-me per no poder compartir amb vosaltres un dia com el d'avui, però té un bon motiu. Estic ajudant a muntar un esdeveniment relacionat amb el que m'ha fet que Simmer Valenciana sigui el que és avui dia, els videojocs. També vull agrair a Isabel, soc jo, que puga ser la meva veu avui. No podria haver escollit una millor persona i amiga. Jo era contrària a cap premi. Moltes ho sabeu i mireu. I podria també fer un discurs tipus, seguint la línia del que penso, dir que no mereixo el premi, que el premi som totes, però no ho faré. Perquè vull parlar de 2 persones sense les quals avui no estaria on estic. A banda del meu home, el violista, que m'aguanta a casa, que són ja 3 anys creant contingut, innovant, portant els videojocs, la llengua i la cultura més enllà de les pantalles. I ell sempre ahí. Sé que sóc una pesada, un corc, que tinc mala llet, que continuo pensant que si no eres de la colleta no saben qui eres, però vosaltres 2 sempre heu estat ahí donant-me consell i suport, sempre. És per això que vull que avui arrepleguen en la meva representació aquest premi Alfons i Aitor. La creació de contingut no seria el mateix sense els seus 2 cabets. Gràcies per aguantar-me i per estar al meu costat i que encara que no vos ho dic, vos vull molt. Gràcies. Paraules. Bueno, jolín, dic, la primera no m'ha tocat, estic més en el... No, m'ha tocat també eixir. Què vaig a dir de Susa? L'altre dia fèiem una porra al meu Twitch de qui pensàvem que guanyaria cada premi, el vaig posar per a Susa, perquè a diferència de tots, i mira que som uns quants els que fem a Twitch i cadascú la seva idea i el seu tot, Susa és una persona que té una constància, una dedicació, una rigor a l'hora de fer directes, de fer programes, de no sé, repensar en aquest cap de tot el que fa, que no tenim ningú. Ella destaca molt en tot això i per això sempre s'ho dic, sempre s'ho remarque
i ella ha de saber-ho perquè ja us dic, té un rigor i un temple espectacular, ella heu de veure els seus directes perquè és tota una professional. O sigui, si algú haurà de professionalitzar-se en el streaming en valencià, la primera hauria de ser ella. Per tant, agrair tota aquesta tasca que fa, que no estigui així, com digues, bona senyal, perquè està muntant un saló gaming a Barcelona, bueno, a Catalunya, a les rodalies de Barcelona, i és tot un esdeveniment pioner sumant a la mateixa raó que estem fent així, no? Per els mateixos motius. Per tant, gràcies, Susa, per ser com eres, per fer el que fas, i això és teu. Ja farem un dinar i ja se l'endossaré per a que se l'endú a casa. Gràcies. Bueno, no sé si els demés aneu a estar igual de generosos. Continuem amb el youtuber de l'any. Els nominats i nominades són Diàlegs, Mas de les Garroferes, L'Home Roig i el Gos Pelut, i YetiV. I el guanyador o guanyadora és? Un poc d'intríngulis, no? Allà va. Esta categoria ha estat particularment difícil d'avaluar per la quantitat de propostes i pel grau de distinció entre totes elles. No obstant, d'entre els 4 finalistes, en paraules de Cora, per la cura en la gravació, en l'entorn, per l'habilitat a l'hora de parlar a càmera i per l'edició, el guanyador és Mas de les Garroferes. Estava dient-li al meu home, li el donaran a Emma Tomàs, que la conec, que vam treballar juntes una temporada. La veritat és que no m'he preparat res perquè no m'ho esperava per a res, així que l'únic que puc fer és donar les gràcies a les persones que m'ajuden a que este canal de YouTube siga una realitat, que són ma mare i la meva sogra, perquè se dediquen a cuidar-me els xiquets sempre que ho necessite. I mon pare i el meu sogre, perquè els que heu vist el canal de YouTube són els artistes convidats de quasi tots els vídeos i els que estan fent una tasca molt gran per ensenyar als meus fills un llegat que esperem que no es perga i que jo espero que ells també ensenyen als seus fills en el futur. Gràcies. I és que una cosa que té també la creació de continguts que moltes voltes no són conscients és que allò que fem es queda. Així que compte amb el que fem perquè després de molts i molts anys ahí estarà encara. No és el mateix veure-ho en 16 anys o 23 que veure-ho en 50. Bé, continuem amb l'Instagram de l'any. Els nominats són Desfaenats, La Síntesi, Pedro ADS, t'estic rebatejant. Dis-me-ho tu, per favor, com te dic. Com jo vulga. Me ho has dit en una veu que te ho vaig a dir com jo vulga, Pedro ADS i el Sixto del Cabanyal. I el guanyador o guanyadora és... I això ja està molt bé, ja estem entrenant. La categoria d'Instagramer de l'any ha sigut una de les més propostes, de les que més propostes ha rebut, i moltes d'elles de qualitat, havent de quedar fora de la tria final perfils que perfectament podrien haver estat finalistes. El jurat ho ha tingut difícil, no obstant, com destaca Vijan Magraner, t'ha tocat, per la seva originalitat, gràcia i potencial, l'Instagram guanyador és Desfaenats.
Uau. Moltes gràcies a tots per estar així avui, que avui és un gran dia per a tots els creadors de contingut en valencià, que esperem que algun dia siguem creadors de contingut i ja està. I bueno, vam començar penjant vídeos, com aquell que diu, en el primer vídeo que Aitor és dient aquella anècdota curiosa que té a l'Uchi, i a poc hem anat creixent, hem vist que a la gent els agrada, a nosaltres ens agrada crear contingut en valencià, volem explotar la nostra llengua, no volem que passi desapercebuda i per a nosaltres és un plaer recibir aquest premi i que siguin a Montomés i puguem estar creant contingut per anys i anys i anys i anys. Jo personalment primer vull agrair sobretot a Gerard, a Sergi i a Vicent que me deixaren entrar fa un any més o menys a Desfaenats, que ha sigut una locura i ho estic disfrutant moltíssim. Estem explotant el que és el parlar, pensar, expressar-se en valencià. N'hi ha xiquets en la sala, no? Que ser valencià és l'hòstia, això és el primer. I tinc dos promeses avui així, les vaig a complir. I una és una conya que tenim dins de Desfaenats, que és citar a Salvador Dalí, un poema / traballengues que té en català, o sigui, imagineu-vos el que serà sense Salvador Dalí. I va així anar. Una polla xica pica, pallarica, cama torta i becarica va tenir 6 polls xics, pics, pallarics, cama torta i becarics. Però si la polla no hagués sigut xica, pica, pallarica, cama torta i becarica, els 6 polls no haguessin sigut xics, pics, pallarics, cama torta i becarics. I de part de Sergi i Mària, gràcies per apuntar-me a música. Seguim amb el podcast de l'any. Els nominats són el CCCC Podcast... Ai, perdó, disculpeu-me. TikTok de l'any, val. M'han canviat l'ordre. Ai, que m'emocione. TikToker de l'any. Maria Mandarina, els nominats són Maria Mandarina, Apichat, Antonio Iau i la tia Vicentica. I el guanyador o guanyadora és... La categoria TikToker ja és de per si. Bueno, anem a veure, no és TikTok. Sí, home, sí. A veure, la categoria... No... A que s'ha vist? Cachis en la mar, deixeu-me dir-ho tot. Deixeu-me dir-ho tot, perquè jo damunt m'emociona perquè soc superfan i la tinc ahí davant tot el rato. I si no s'havia enterat jo ja t'ho he dit, però vaig a dir-ho tot fins al final. A més vaig a dir-ho espaiet. La categoria TikToker ja és, de per si, un repte, ja que cada TikTok és un món i el criteri per destacar-ne sols un d'entre tots és molt subjectiu. El jurat ha destacat propostes que han quedat fora com Lucieta, Valenardat o, quins noms, Big Lleor. No obstant, i encara que ha estat molt parers a punts, la proposta guanyadora, i és que me recordes tanta m'abuela, que és que t'adore. La guanyadora a TikToker de l'any és la tia Vicentica. Ja que hem fet l'espoiler, no? La mare de Déu. Bueno, m'ho ha dut perquè sapigueu que sóc jo, Que molts m'heu vist fora i heu dit la loca esta no ha vengut, he vengut. Buah, jo tinc que dir-vos que jo sí que no m'havia preparat res. Duc, no sé, com 2 setmanes dient. A més l'he vist ahir i tinc moltes ganes de pegar-li 2 besos perquè sóc sa tia virtual i jo dia, se ho endú a pitxat.
tenia claríssim, du tot el món en el bal diguem-me, què t'ho endús? I jo dic, què va, si n'hi ha uno que li ha pitjat, ja veuràs, se ho endú ella. Tu has dit que eres la mare de tots, som germanes, que jo estic ahí. Jo soc t'ajudeta també. Bueno, estic supercontenta, el personatge de la tia Vicentica m'he donat tant durant tant... M'ha donat tant durant tant de temps i va eixir d'una casualitat. Està així el meu home, que és imprescindible en la tia Vicentica, que és el Sanguango, que el sento anomenar moltes voltes, que és Emilio Navarro, que és un home de ràdio de tota la vida, i gràcies a ell va néixer també la tia Vicentica. I després, mira, no parava. Fes-te un TikTok, dic, això aquí me té que veure a mi. Fes-te un TikTok, i mira, al final el TikTok ha anat creixent i ara faig gales, faig shows, no ho sé, me donen un premi, jo vaig en ulleres per ahir, venen els d'apuntes, l'ensenyo en el poble, jo què sé, me passen coses increïbles i me passen coses molt boniques, i jo crec que al final me dono compte, estic supercontenta d'haver vingut, no per el premi, de sentir-vos a vosaltres tot el que esteu dient, perquè és que sou com jo, però més modernets. Però igual que jo, i tots vos agrada parlar en valencià i fer les coses en valencià, i jo en el meu show sempre acabo agraint a tot el món que vinga i a la gent que aposta per un espectacle en valencià, i com a mi m'agrada dir en un valencià, o el que parle jo, que és normal, no sé, de poble, el que jo sé, no en sé altre. Visca el Val, clar que sí, carinyo, sempre. Aixina que res, que cada un que parli en l'accent que vulga i com vulgueu, però parleu en valencià, que és molt bonico. I jo crec que és l'èxit de la tia Vicentica i de tots els que esteu així, que som valencians i som de veritat, que és com té que ser una persona. Moltíssimes gràcies a tots de veres, vos vull com un muntó. I no espereu estrenes de Nadal, que tants diners no ne tinc pa tots, ja veurem l'any que ve. Ara sí, podcast de l'any. Els finalistes són CCCC Podcast, Coses Inútils, Gent Random i la secció de l'excusat. I el guanyador o guanyadora, o guanyadores o guanyadors són... Allà va. No m'ha enganyat ara, veritat? No. La categoria podcast és la que més propostes ha rebut amb molta diferència, molta qualitat general, i ha estat particularment difícil triar-ne sols 4. Sènia ha reconegut que qualsevol dels 4 finalistes podria guanyar, però pel caràcter didàctic del seu contingut, per ser professionals de la llengua i per fer una gran tasca comunicadora, el podcast guanyadores són Gent Random. Pensava que no em posaria nerviosa, però... moltes gràcies a Poblet i a la Claveguera per organitzar este sarau. Gràcies al jurat per pensar en nosaltres. No sé, enhorabona també a les persones amb qui compartíem categoria. Enhorabona a tota la podcastera valenciana, perquè crec que estem vivint un moment daurat en la creació de podcast en valencià, i això demostra que el valencià no és una llengua que només servisca per a parlar de paella, de comboi i d'orxata, sinó que podem parlar en valencià de qualsevol cosa. Estic jo així només, però Gent Random som en part que està a Barcelona i Quim que està a Vilafamés, però som molta altra gent perquè som un projecte autogestionat i res del que fem tindria sentit sense, per exemple, Miguel Alemany, que és el nostre tècnic de so en cada directe que fem, perquè la creació de podcast és una creació sonora, com deia Amàlia, i s'ha de posar en valor la tasca de les persones que treballen en la part tècnica, no només les que parlem al micròfon, i també és la xarxa d'emissores municipals valencianes i Ràdio Godella, que també ens ha acollit i també acull altres propostes com de Parquineo, com Sinestèsia, que són els papis de la podcastera. I
I res, nosaltres parlem de literatura perquè pensem que parlar de literatura també és parlar de la vida. Joan Fuster deia que la literatura no és un refugi ni ha de ser una fugida i nosaltres pensem que ha de ser així també perquè la literatura ens permet entendre qui som i quina és la societat en què vivim. Així que moltes gràcies i no sé, gràcies. Seguim amb la categoria de contingut familiar de l'any. Els nominats són El ventall d'Aitana, El joc de la vida, Versant al foc i Casella d'Eixida. I els guanyadors o guanyadores són... Esta categoria ha estat també un repte, com totes. Ha resultat molt difícil deixar fora Teresa Patapum o Miquel Tejedor. Pepa Casas destaca la professionalitat i talent d'Aitana Ferrer. Gràcies, Pepa, perquè crec que queda per ahí enregistrat. Gràcies, Pepa. I Casella d'Eixida, i així com l'originalitat de Versant al foc o El joc de la vida. No obstant, el jurat ha decidit que per dedicació, constància, trajectòria i ser únic en la seva proposta, el guanyador és Casella d'Eixida. Doncs moltes gràcies sobretot a la gent que ens aguanta, que ens sent durant totes aquestes temporades, tots aquests episodis. Gràcies a l'organització i quin goig dones, que està ple. Sí. Això és normalitat, normalitat en valencià, quin goig. A mi em fa també molta il·lusió saber, i sí, després de gent que parla de literatura, perquè els jocs també són cultura, evidentment. Jo vos anime, per si no ho heu notat, després de 5 temporades així donant la tabarra, vos anime a jugar, a explorar el meravellós món lúdic que ens permet transportar-nos a altres mons i interpretar altres papers, i crec que n'hi ha molt a disfrutar i això, doncs que... Que jugueu molt i que jugueu en valencià. Exacte. Passem al contingut musical de l'any. Els nominats són, els finalistes són Go de Rap, Yeti B, Va de Rock i Lucieta. I el guanyador o guanyadora és... A veure un moment. El contingut musical era una de les categories que més il·lusió ens ha fet reconèixer perquè l'organització pràcticament està vinculada amb la música també. Una societat com la valenciana tan unida a la seva música necessàriament ha de tindre referents que parlen d'ella. Àlex Seguí ha destacat particularment el Go de Rap d'Arger, però per la complexió dels formats que abarca i la seva capacitat comunicadora. El guanyador és, i per això m'he liat, Yeti B, que està en totes les categories pràcticament. Comença la xapa. M'agradaria parlar tota la nit. Me passen tantíssimes coses al cap, però bueno, per això tinc tants canals i tinc tantes coses, perquè ja en cada lloc xerra d'una cosa. Contingut musical. La música ha estat...
La música valenciana ha sigut la raó per la qual jo avui estic així, per la qual he crescut personalment, la qual vaig començar el projecte IDV i per la qual me nutrisc dia a dia i aprenc d'ella. Tot va començar un dia del meu aniversari, vaig néixer, no? Imagina't. Que coincidia amb la festa de 25 aniversari de l'institut on jo estudiava i allí va fer un concert reacció. Allí vaig descobrir el que era un concert en directe, el que era el missatge que transmetia un grup i a partir d'ahir me vaig començar a nutrir de tota aquesta música, de tota aquesta gent que creava i parlava, no? Tenia uns discursos que personalment per a un xaval que en aquest moment no tenia encara molta personalitat i anava rulant per la vida, també molt creatiu, ja feia tots els meus vídeos i tal, va començar a encaminar-se cap a una forma de ser de la qual estic molt content. Per tant, este premi, sense dubte, se'l dedica a Reacció, que ja malauradament no podrem viure mai més en directe, per tots els grups que comencen i tenen una trajectòria i malauradament no tots poden seguir. M'encanta fer vídeos parlant de música, amb el meu germà xerrant de les coses que ens agrada, anant a concerts i fer sentir a la persona que està darrere la pantalla en mi, allí, parlant amb la gent, bufant-me, mirant els artistes, entrevistant-los, tot el que és l'experiència de la música. Sí, tot el pack, no? Per tant, este premi per a mi és superbonico i ja vos dic, jo no seria qui soc, ni estaríem així, ni tindria res sentit de lo que he fet fins al dia d'avui si no fora per la música. Gràcies. Seguim ara amb el creador o creadora revelació. Els finalistes són Patalla Band, Gina Martínez, El Dolcet pel Cafè i Vic Lleor. I el guanyador o guanyadora és... Com mola això, que me feu la banda sonora. Xica. El creador revelació ha estat una categoria experimental on han destacat propostes que s'han quedat a les portes en altres categories. Per haver irromput amb especial força en el panorama i per anar dirigit a un públic generalment oblidat entre els creadors valencians, el guanyador a creador revelació és El Dolcet pel Cafè. És que no mos hem preparat res. Bona nit. Com en el podcast. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit. Bueno, el caos. Bueno, muchas gracias a todos, de verdad. No, Isa, no que es no, así. que es broma. En castellano no. ¿Te imagines? Bueno, gracias, no sé. Hem posat la primera pedra, l'alcaldessa. No sé, o sea, ara en serio. Vaig a parlar jo perquè crec que no van a poder parlar. Si no me prepares capítols, me preparo un discurs. Exacte. Està molt apanyat, la veritat. I res, o sea, jo ja ho he dit en Twitter, com a bona política, fer d'antes les declaracions, però les torno a dir així. Per a mi la revelació ha sigut estar en aquestes tres persones, en parlar davant o darrere del micro. Som una família i bueno, o sea, damunt s'ho creurem i seguirem fent coses. No sé, hasta que es cansem, vosaltres de nosaltres, nosaltres de vosaltres, nosaltres entre nosaltres, estarem així donant la xapa, com ha dit Aitor. Moltes gràcies a tots per organitzar-ho, a tots els podcasts que no paren de créixer i és superbona notícia. I res, tornem en breus, anem a gravar la segona temporada, un poquito de spam, i ja estaria. Moltes gràcies, de veres. Moltes gràcies.
Seguim amb vídeo de l'any. Els finalistes són Diàlegs Especial Capítol 100, La síntesi, la llengua naix amb tu, En psicoteràpia, xarxes socials i depressió, i la comarca científica Nacionalismes, nacionalistes i nacions. I el guanyador, el vídeo guanyador és... Calla, que m'han posat així un toll ben llarg, a veure. Allà va. Per la categoria vídeo de l'any i donat que és el primer any que fem esta gala, llisca aixina de raro perquè m'ho han ficat en lletra tamany formiga i me fa aixina com un poc d'ombra i estic així patint, però bueno, allà va, Per la categoria vídeo de l'any i donat que és el primer any que fem esta gala, hem volgut tindre en compte vídeos d'anys passats que han suposat una fita en la creació de contingut, com el cas de La llengua naix amb tu de la síntesi o l'episodi 100 de Diàlegs. La visió crítica i divulgativa que ofereix la comarca científica o la proposta professional i necessària de Miquel Tejedor han sorprès molt al jurat, però per trajectòria i per assolir un esdeveniment quasi impensable per a un creador valencià, el guanyador a vídeo de l'any és l'especial 100 Diàlegs d'Emma Tomàs. No sé si ha vingut algú en nom d'Emma a replegar-lo. Ho sabeu? No? El guardem nosaltres així i li farem arribar. I anem a per l'últim guardó d'esta vesprada. Ah, no, en queden... Ah, sí, és l'últim ja. Estos canvis de guions. Anem a per el de creadora o creador de l'any. Nominats: Apitxat, Lletiví, Emma Tomàs i Cimer Valenciana. I el guanyador o guanyadora d'enguany és... Telita, allà va. I per últim, per a creador de l'any hem volgut reconèixer aquells i aquelles que per l'èxit de la seva proposta o per haver estat especialment actius al llarg de l'any en distints àmbits han fet per dignificar la creació de contingut en valencià. Especialment reconegut per la seva trajectòria, pel seu èxit i per resultar un perfil referent per a moltíssims creadors i creadores, havent estat fins i tot recomanat per als càrrecs i personalitats, el guanyador a creador de l'any és Apitxat. Sí, això no te vols queixar, i gratis. No cobrem a ningú. Uah, que guai, no? Jo estic flipant, saps? Estic molt content. Crec que se nota, se me veu. I bueno, me toca agrair. Sobretot pues bé, a la meva família que m'aguanta sempre perquè a vegades estic un poc irritable. Però bueno, i també als meus amics, perquè esta sala, per exemple, està plena d'amics meus i ho sabeu, és a dir, ara estàvem fora i ens trobàvem, ens abraçàvem, ens saludàvem i jo crec que el meu verb preferit, en diferència, estava entre dos, un era desenvolupar, m'agrada com sona la paraula, i després desvirtualitzar. És a dir, me pareix un verb preciós perquè estem acostumats a veure-nos en xarxes socials, per internet, i el moment en què ens trobem cara a cara, en persona, i és que hem creat una comunitat tan bonica, és a dir, és que se nota, és a dir, això se nota en l'ambient, en la vibra, en l'energia. I clar, això ho fa tan especial, ho fa molt especial, perquè, clar, abans, quan ha començat la gala, a vegades ens pregunten que per què ho fem en valencià, i aquesta és la resposta.
ho fem per això, pel carinyo, per la germanor, pel comboi que tenim, per estos events, pels que vindran, pel futur, que és molt prometedor per a tots. I això és una cosa que és flipant i que les meves paraules no poden descriure tant amb el que sentís al cor. Així que moltes gràcies, de veritat, i a continuar veient-nos a tots i a fer més projectes i més coses. Moltes gràcies, de veritat. Bé, i fins així arriba la primera gala de creadors de continguts en valencià. I per descomptat que el que dia pitjat és de veres, així hi ha una gran família i jo crec que ja es veu des de fa molt de temps. I a més és una família on cap tot el món, siga més major, siga més jove, tot el món som comunicadors o tenim aquesta necessitat de comunicar i així cabem tots. Així que benvingudes i benvinguts i no parem, que ara és el moment. Moltes gràcies per vindre. I volíem demanar-vos dos coses més. Una, ens agradaria, si és possible, que els fotògrafs pujaren a dalt i feren una foto des de dalt cap a baix perquè és espectacular, eh? A que sí, ha pitjat? Una foto que es veja tota la quantitat de gent que està així. Saludeu, si voleu. Sí. Sí, és de veres. Espera, perdó. No. Espera. Un moment. Ja. I ara voldríem fer una foto dels guanyadors. Guanyadors i després una amb tots els finalistes també. Per favor, els guanyadors que pugen a l'escenari. I per favor que al fons i JTV estarà la Claveguera i el Poblet que vinguen a fer també acte de presència, per favor. Si hi ha algú en el control, per favor, podria donar un poc de llum a l'escenari? Vale. Un moment, espera. A ells. Mira que la facin ells, després ja. Ara ahí al centre, on està la llum. I ara una amb tots els finalistes, càpiguen o no càpiguen. Vinga, i Vicent, vine tu també com a representant del jurat, no? Ma que eres. Vale. Diu jo des d'ací. Aneu preparant-se que anem a eixir de festa també després, eh? Jo crec que en este escenari no s'ha ficat mai tanta gent.
Bueno, moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver vingut i fins una altra. Enhorabona.